L'alcalde de l'Escala, Estanis Puig, és des del passat dia 26 nou vocal del Comitè Executiu de Ports de la Generalitat. Estanis Puig era escollit per davant dels alcaldes de Sant Feliu de Guíxols i Torroella de Montgrí en una reunió celebrada a la seu de Ports a Barcelona. Pel cap del govern municipal a l'Escala és una bona oportunitat que cal aprofitar. Crec que aquest nomenament per l'Escala té la seva importància. En el port de l'Escala hi conviuen dues activitats que totes reporten benefici per l'Escala, com és la confraria de pescadors, tot el sector pesquer. L'Escala és un dels ports importants pel que fa al volum i negoci de pesca, per tant està bé que en aquest sentit nosaltres hi tinguem la nostra dir, i també en el tema de l'esport de la vela, el club nàutic, que també nosaltres hi podrem dir-hi la nostra quan es toquin temes de normativa i temes generals. I hi hauria un tercer sector, que és el tema de les embarcacions de transport, de lleure, de passatgers. El Creuers Mare Nostrum també hi és en una situació de dir la seva, i per tant tots aquests tres sectors jo penso que el fet que l'Ajuntament de l'Escala i jo com a alcalde ho estiguem i siguem a dins, jo penso que és important.